que és el que més recordes de diferència en aquella celebració del Nàstic de l'ascens a primera? Va ser per mi va ser especial, però clar, cadascú la viu d'una forma. No sé com que et queda d'aquell moment en referència amb d'altres. Mirar-ho en perspectiva, o sigui, sí que és veritat que el rendiment individualment de tots els jugadors d'aquest any, per mi, si els hi preguntes, o sigui, jo crec que és l'any que... No? Sí, perquè sí, eh? Jo no recordo un Abel Boadas en tota la seva trajectòria una temporada igual. El Cuellitar, una temporada igual. A l'Ismael, una temporada igual. Bueno, Isma sí. Jo crec que Isma sí. va fer una temporada espectacular, però clar, Isma ja venia amb un nivell, però això que dius, bueno, dic Isma perquè jo crec que Isma venia de fer molt bones temporades a l'Sporting, que venia a ser el millor jugador de l'Sporting, sí, que és un gran club. Però és el que dius, no sé, Llera, el mateix Marco quan va jugar, Álvaro quan va fer, fins que es va lesionar. És a dir, sí que no ho havia vist des d'aquest punt de vista, però sí que tens raó. És a dir, que molts jugadors potser era el punt àlgid de la seva carrera, no? El seu millor moment. No? Sí, tots tenien una gran trajectòria. Després molts van tindre la sort de poder disfrutar-ho a primera divisió, no? Uns amb menys minuts o més minuts. Però sí que és veritat que aquell any es va donar tot. I realment és el que passa també, eh? Quan un equip puja de categoria... És que s'ha de donar sempre, tot. Sí, sempre que... És de tenir sort. Li surt els anys perfectes, no? Cada ascens o cada situació d'aquestes que es dona de pujar una fita amb qualsevol equip on estiguis, clar, té un context molt diferent, saps? Les circumstàncies. Clar, a Tarragona pues, clar, no s'havia aconseguit un ascens des de no sé quan, primera divisió estic parlant, eh? Llavors, clar, això va fer engrescar tota una ciutat que hi ha darrere, m'entens? És diferent que tu ascens amb un ascens amb el Barça B, que hi ha quatre directius allà amb la bufanda, m'entens? Sí, clar, és que, o que puges amb una ciutat darrere de 11.000 habitants que estan al camp o estan al carrer, o el fet de quan vam anar amb el bus celebrant-ho per la ciutat, que vam anar a la Rambla, que, hòstia, tot allò se't queda al cap, però perquè és el context que es va donar, no? De que puges a primera divisió, des de que el Nàstic no havia estat a primera divisió des de no saber quan, i que, bueno, que es dona un any espectacular, no? Llavors, cadascú, o sigui, cada moment té el seu significat, per mi va ser molt bon, no? Sí.